Ara anem a aprendre a sumar i restar polinomis. Primer de tot començarem sumant monomis. Com es fa una suma? Hem de tenir present que només podrem sumar monomis que comparteixin la part literal. Això vol dir que la lletra i l'exponent d'aquesta siguin la mateixa. Per tant, 3x al quadrat més 2x al quadrat sumaran 3 més 2, 5, i x al quadrat. Els exponents, recordeu que no se sumen. Pel que fa a la resta, és exactament el mateix. Només podrem restar polinomis amb la mateixa part literal. En aquest exemple tenim 5x a la 3 menys 2x a la 3. Per tant, 5 menys 2, 3 i x a la 3. Tornem a recordar que l'exponent és el mateix. Els exponents no se sumen. Comencem ara amb la suma de polinomis. Tenim un polinomi que s'anomena p. P és igual a 3x a la quarta menys 2x al quadrat més 1. I un altre polinomi, que és q, que és 5x a la quarta menys x al quadrat més 3x. Si volem sumar px més qx, hem de tenir present la premissa que hem comentat al principi del vídeo. Només podrem sumar monomis amb parts literals iguals. 3x a la quarta més 5x a la quarta és 8x a la quarta, menys 2x a la 2 més menys x a la 2 és menys 3x a la 2, no podem sumar cap altre x, per tant, més 3x, i finalment, més 1. Aquesta és una de les formes que tenim per sumar polinomis, però és possible que al principi sigui una mica embolicada i enrevessada. És per això que podem emprar una altra forma, que és la mateixa manera amb la que sumàvem quan anàvem a la primària. El que hem de fer és col·locar els monomis que comparteixen la mateixa part literal un a sobre de l'altre i després fer la suma. 3 més 5 fan 8, menys 2 més menys 1 fan menys 3. 3 més 0 és 3 i 1 és 1. Fixeu-vos que hem obtingut el mateix resultat. Ara passem a la resta. Tenim un polinomi que hem anomenat r, que és igual a 2x al cub més 4x a la 2 menys 5. I un altre polinomi, que s'anomena s, que és igual a 1x al cub més 5x al quadrat menys 3. Per fer la resta r menys s, col·locarem els monomis un al costat de l'altre per ordre d'exponent. Això seria 2x a la 3 menys 1x a la 3, més 4x al quadrat menys 5x al quadrat menys 5 menys 3. Ara hem de calcular aquestes sumes i restes de monomis. Quedarà 2 menys 1, x a la 3, 4 menys 5 menys x al quadrat i menys 5 més 3, que és menys 2. Si d'aquesta manera ens sembla molt complicat, podem fer igual que amb la suma. Col·locarem els dos polinomis com hem explicat amb la suma. I en el polinomi de baix, el que farem ara és canviar el signe de tots els monomis. L'1 passa a menys 1, el 5 passa a menys 5 i el 3, que era en negatiu, passa a positiu. I ara fem una suma normal de polinomis. 2 més menys 1 és 1, per tant 1x al cub, 4 més menys 5 és menys 1, per tant menys x al quadrat, i menys 5 més 3 és menys 2.